El proper 24 de maig, la CUP es presenta per primera vegada a les eleccions municipals d'Igualada. Som una formació nova, d'esquerra transformadora i independentista, que neix amb la voluntat de molta gent de la ciutat per tenir veu a l'Ajuntament. Que siguem noves a les eleccions no vol dir que no vinguem d'enrere. Les iniciatives culturals, les entitats de tota mena i els diferents moviments socials que s'han articulat darrerament a la ciutat han estat i continuaran sent la nostra principal aposta per transformar el nostre entorn. Creiem que els canvis socials han de ser fruit d'un ampli treball constant. Caminem amb passos lents i ferms i ens contraposem als jocs de mans de la política institucional. Però nosaltres hi volem ser. Hem decidit prendre partit per obrir una via i guanyar una nova eina, mantenint-nos al costat dels qui treballen cada dia per millorar la nostra realitat. I ho farem a la nostra manera, amb constància, en equip i honestament. Creiem que a Igualada no hi ha una oposició política formal al model de ciutat que s'ha desenvolupat gràcies a Convergència i Unió i que no hi ha suficient debat públic sobre política local. Per això nosaltres apostem per obrir una escletxa, per fer entrar noves propostes i difondre informació per facilitar el debat ciutadà, per avançar progressivament cap a un model de ciutat que interpel·li la seva ciutadania i que li permeti també formar part de les decisions que es prenen en aquesta ciutat. Que el poder torni a la gent, perquè necessitem transformar la democràcia per fer possible una ciutat activa i compromesa. Durant aquesta campanya nosaltres no hem fet grans promeses electorals. I és que nosaltres potser no prometem, però el que sí que ens agrada dir és que nosaltres ens comprometem. Ens comprometem a treballar, com hem fet des de sempre, des d'altres àmbits, vinculats a aspectes i lluites d'aquesta ciutat. Uns anys ençà, i crec que aquest acte és la demostració de tot plegat, és una demostració de força, d'energia, de color, de gent, de somriures, una ciutat que desperta, que es mou, que busca futur i que s'està preguntant i s'està organitzant ella mateixa. Permeteu-me que us digui que Igualada i la CUP, molt abans del 24 de maig, ja esteu guanyant, ja heu guanyat, perquè ja ha començat a convertir aquella ciutat apagada en una ciutat plena de llum, en una ciutat, en un espai dels somnis, una ciutat disposada a somiar-ho tot. Per tant, tenim un compte enrere claríssim. El 24 de maig desbordem el règim per baix, sentem les bases d'un país diferent, sentem les bases d'un país que vol decidir no només ser lliure, sinó també com vol ser per no ser el mateix que ens fan ser ara, per ser absolutament diferents. Ni més ni menys que el millor país del món en termes democràtics i socials és el que hem d'aspirar a fer, perquè si no, no val la pena tanta lluita, no val la pena lluitar tant. El millor país del món en termes de distribució de la riquesa, de benestar col·lectiu, de respecte al territori, d'institucions comunes i democràtiques que respectin sobretot la gent treballadora, que és la gent que mou el país. Aquest 24 de maig són unes eleccions constituents que comencen als municipis, que han de passar la revàlida del setembre, que han de resistir a l'empat de les eleccions espanyoles i que ens han de projectar cap a un futur de llibertat. El 24 de maig comencem a governar-nos, comencem a capgirar la història.